és Sheima. Potser vos sona un poc exòtic, però és normal perquè vaig néixer al Marroc. Quan era menuda, la meva família i jo ens vam mudar a Alcalà de Xivert, un poble de Castelló, en el qual pràcticament tota la població parla valencià. De fet, a dia d'avui, me comunica amb els meus germans en valencià, fet que ha motivat els meus pares a aprendre-la per entendre'ns. Aleshores, en casa m'ha agarrat les paraules més còmodes de cada llengua i, de fet, dia d'avui els meus amics em diuen «Tu què? Parles l'àrab, ja?». Actualment, treballo d'editora de vídeos en Terra Viva, un programa de medi ambient d'Apunt. Jo visc en valencià.